La tardor de 1916, Francesc Macià decideix fer una pausa en la seva vida política i se'n va a la Primera Guerra Mundial. Se'n va a París, se'n va a la batalla de Verdun i allà observarà què és el que està passant. Francesc Macià descobrirà, com s'explica en les seves cròniques al diari La Publicitat, com es fabriquen milers de projectils en un sol dia, com es fabriquen milers de camions en un sol mes. I també descobrirà la política de masses a França, la Unió Sagrada, tot un conjunt d'idees i de conceptes sobre política, societat, economia, que importarà quan tornarà a Catalunya el 1917. Si voleu descobrir aquest episodi fascinant de la vida de Francesc Macià, acosteu-vos a l'Espai Macià de les Borges Blanques.